m'ha vingut de gust parar-me en aquesta voràgine de llegir novetats i de novetats per aturar-nos en una reedició de les memòries del Gaziel, Tots els camins duen a Roma. I ens hem trobat un llibre molt interessant. Sí, més que res perquè Gaziel és un personatge del qual sí que havia llegit alguna cosa, però aquesta història d'una Barcelona de fa 100 anys, si veure Barcelona de fa 100 anys, i Espanya de fa 100 anys, i Catalunya de fa 100 anys, és un exercici molt interessant. Ha sigut també una experiència, perquè com que el llibre està escrit cap allà al 53-55, vaig pensar a l'acte, com una reacció pròpia de la meva edat, que, sí, clar, que aquell llibre estava escrit sota la censura. Llavors, les memòries com poden escriure sota la censura? Llavors he entrat en un joc que crec que ell no ha entrat, i com que són les memòries d'un personatge molt conservador, que no vol dir que no sigui molt intel·ligent, he entrat en un joc de llegir entre línies, molt propi de totes les censures, que a mi m'ha interessat molt. Clar, jo no hi he entrat perquè no vaig caure, no he viscut sota censura, i jo l'he agafat més com un relat d'una Barcelona desapareguda en molts casos, i també és del relat d'uns personatges, perquè clar, quan Gaziel retrata un personatge i li interessa, és brutal, vull dir, és capaç de retratar situacions d'una manera superba, molt, molt bona, i notes que quan li interessa o quan està il·luminat és molt bo, i en canvi hi ha passatges, o sigui, el llibre no és regular, el llibre té moments d'irregularitat, perquè hi ha moments en què pots dir, i això ara? I alhora també serveix perquè quan apareix un altre tros de relat bo, llavors te'n sents i dius, que bo que era aquest home. Jo tinc la teoria que escrivia diferent, quan escrivia una cosa que amb ell l'afectava, l'emocionava, adequant, ha de parlar d'una cosa perquè és una fase de la seva vida. I que no li costa res retratar un personatge, a vegades en 10 línies, sí. Pa, te'l clava, no? I diu, era així, i era així. Va, o em remeto al retrat del Prat de la Riba i al retrat del Puig i Cadafalch, que els retrata allò amb 10 ratlles i els veus vius. Sembla un retrat del Ramon Casas que surt allà, aquests retrats del carbó que surten allà. M'agrada ressaltar aquest fet, no?, de que és el retrat d'una Barcelona mutant, canviant. Tot el que retrata, molt, ja no existeix. En canvi, no ens n'adonem que el que estem defensant només té 40 anys o 50, i que tot això de fa un segle ja no hi és perquè les ciutats van canviant, i que a vegades la nostàlgia et fa perdre Només és nostàlgia. És nostàlgia. La vida segueix i et tira pel dret. Sí, sí, i això és el que Gaziel també et ve a dir amb aquest llibre.